Grup Optimotor, concessionaris Autojapan, Callesa, Iler d'Auto i Llemosa, on trobaràs el cotxe que busques, et porten els tips del motor. El Suzuki Vitara és un SUV 4x4 amb tecnologia mild hybrid que li proporciona una major eficiència en el consum de combustible gràcies al nou sistema anomenat Smart Hybrid Vehicle de Suzuki. Compta amb 4 modes de conducció seleccionables, 4x4 All Grip Select. El sistema de tracció 4x4 permet escollir entre Auto, Sport, Snow i Lock, utilitzant un comandament de la consola central. El nou Vitara té un disseny autèntic i definit que et porta a descobrir noves aventures fora i dins de la carretera. Construït amb materials interiors de qualitat, el quadre del Vitara compta amb una pantalla LCD que mostra tot tipus d'informació relativa al vehicle, des del rendiment fins al consum de combustible, i una pantalla tàctil de 7 polzades multifunció que permet connectar el teu smartphone per facilitar el teu viatge. Ja pots venir a provar-lo a Suzuki Autojapan a Lleida. Entra a grupoptimotor.com.